Diari de George Dalton. Estudi de la llengua i els costums dels aborígens australians. 1907-1910. Algunes notes sobre la tribu dels Aranyta de l'Est. Es troben a l'est d'Alice Springs. Són caçadors-recol·lectors. Viuen en grups de 15 o 30 persones. Els homes cacen tot tipus d'animals, fins i tot emus i cangurs. Les dones recol·lecten llavors, arrels, herbes, fruita, etc. I també cacen serps o guanes. Dia 22 de febrer. En Tau és el més ancià de la tribu. És un home tranquil, amb una mirada que es perd a l'horitzó. Avui hem parlat una mica, tot i que encara no entenc gairebé res de la seva llengua. Li he preguntat quants anys tenia i m'ha semblat entendre Orpetge. Dia 3 de març. Avui la neta d'en Tau, la Vinti, ha marxat amb la seva mare, les germanes i les cosines a caçar serps. Cap a mig matí ha tornat corrent amb una serp a cada mà. Corria per ensenyar-les al seu avi. En Tau n'ha assenyalat ara una dient Anyantà. I després l'altra i ha exclamat Aterre. Dia 6 de març. Avui la Vinti ha vingut amb 5 pedres que fan servir per fer joies. Me les ha ofert dient Orpetge. Tot seguit ha assenyalat els meus llapis i agafant-ne un m'ha dit Anyantà.